Ei, què hi fas tu aquí? Que t'has perdut, petitó? Això m'ha donat una idea per als contes. Vols saber quina? Sí! Molt bé. Llavors aquests contes els titularé Els contes de l'eriçó. El món és immens per un eriçó tan petit i està ple de promeses perquè ells cobren el cor allò desconegut. Papa, Hola, Nina. m'explicaràs un conte avui? Aquest vespre no, em sap greu. Això és la fàbrica del papa. Llavors, el papa ja no té feina. Per això està trist. Saps què em van dir els meus pares l'altre dia? El director de la fàbrica va robar diners de la caixa. Però això no és just. No estiguis trista. La vida és massa maca per estar-ne. El sol canta i els ocells brillen. O era al revés? La policia ni tan sols ha trobat els diners que va robar. Te n'adones? En algun lloc hi ha un tresor amagat. N'estic segura. Home, que hi ha algú? Qui hi ha? Això no m'ho havies dit. No tinguis por. Tinc un pla. Vaig cap a la cabana ara mateix. Doncs que tinc raó. Si trobem els diners, els donarem als teus pares i als meus. I així no tindrem problemes mai més. Exacte. Ho has entès. Senyora Kovacs, on és la Nina? No és a casa. Ha marxat sense el mòbil. Ningú em podrà impedir ajudar-lo. Ei, espera! Mai s'és massa gran pels contes. Demà serà millor, n'estic segura. Vinga, Nina, corre!